Hola i benvinguts a un vídeo més de La vida a Barcelona. Aquesta vegada descobrirem el barri de l'Eixample, que és el meu barri, i el de la Karen, que és la meva companya de pis, aquí us la presento. I a la dreta tinc una convidada que ja feia dies que no venia. La Marina, que es va inaugurar amb mi quan vaig gravar el primer vídeo de Gràcia, que va ser molt xulo i la veritat ens ho vam passar molt bé. I avui les he enganyat perquè vinguin amb mi i molt felices. A més, la Karen és de Mèxic i ja porta un any visquent aquí a Barcelona. I li dic, mira, ens has de conèixer el barri i quina excusa que fer-ho per gravar per YouTube i ensenyar-vos-ho també amb vosaltres, així que res, us ensenyaré els meus llocs preferits del barri, a on m'agrada anar, on m'ho passo bé, on em distrec i tot el que es pugui. A més, fa 2 anys abans de venir a viure aquí a Barcelona, es deia als meus pares, si algun dia vinc a viure a aquesta ciutat, vull que estigui o al carrer Enric Granados, que és on hem començat, o a prop. I no us diré on visc, però ho he aconseguit. I em fa molta il·lusió perquè m'encanta, sempre hi ha ambient, hi ha molts locals, restaurants. Una de les primeres parades és una llibreria que vaig descobrir quan estava fent el TFG i a vegades venia a la cafeteria que tenen a treballar. És preciosa. A més, és un espai on combina llibres, cultura, lloc de trobada, és preciós. La Marina ens ha fet jugar un joc on hem de trobar un llibre que descrigui la nostra personalitat. La Karen és el matís. La Karen es podria transformar en aquest llibre perfectament. I jo? No. Pobreta de mi. Bueno, que és un llibre xulo, però clar, ens estem deixant guiar per les portades. I té una cafeteria preciosa, amb moltíssima llum per venir a treballar, estudiar, llegir. Estem a Passeig de Gràcia i darrere meu trobem la casa Lleó Morera, que forma part de la illa de Discòrdia, que rep aquest nom per la rivalitat artística entre arquitectes. I és preciós, la illa preferida de la Marina, que està gravant. En el número 41 de Passeig de Gràcia trobem la casa Matller, obra de Josep Puig i Cadafal, que és preciosa, increïble. I en el número 43 trobem la Casa Batlló, obra de l'arquitecte Antoni Gaudí. Òbviament tots els coneixeu, Patrimoni Mundial de la UNESCO, i increïble. Normal que sempre hi hagi ple de turistes, tant nacionals com internacionals, fent-li fotos perquè és una meravella. A més, fa res vam entrar amb la Jordina i és tan increïble, o sigui, t'expliquen la història i ho entens tot encara més, ho veus tot encara més preciós. Crec que és una parada imprescindible que, tot i que visquem aquí, s'ha de fer. Estem a una altra, que aquesta sí que és la meva llibreria preferida de Barcelona, és la llibreria Finestres i es troba a carrer Diputació. Tenen 2 botigues, una al 249, que és aquesta que tinc aquí darrere, que té llibres més especialitzats en literatura, poesia, etc. I aquí davant tinc l'altra, que és la número 250, que sí que són llibres especialitzats en fotografia, art, disseny, i és on jo passava la majoria d'hores per inspirar-me per al TFG i per qualsevol treball universitari. Anem cap a dins. Aquí posen recomanacions dels propis treballadors. I perquè el nom de l'autor és boníssim. Les dissenyadores d'interior parlant de les seves coses. M'encanta. Estaria aquí hores. Em trobo en un dels punts més emblemàtics de l'Eixample, que és la Universitat de Barcelona. L'edifici és d'estil neoromàntic i és preciós, i segur que us sona molt on estic ara perquè aquí s'han gravat moltes de les escenes de Merlí, una sèrie que espero que tothom hagi vist. Si no, deixeu de mirar aquest vídeo. No, és broma, però és preciós. Aquest edifici acull carreres com les d'informàtica, matemàtiques, filologia i comunicació, i és que és preciós. O sigui, jo crec, no sé si algú de vosaltres ha estudiat en aquest edifici, però jo crec que inclús que estudiés una carrera que no m'agradés, crec que vindria feliç, perquè és increïble. O sigui, què vol dir això? O sigui, ha de ser... Jo vindria a fer els exàmens i tot feliç, encara que no em sapigués res. Mira que a disseny anava contentíssima, però vamos. La Marina s'amaga. Que mira que maco. Tot. A més, està obert al públic si fan visites guiades, així que si voleu venir, si no heu estudiat aquí i voleu venir, podeu. I també hi ha la biblioteca oberta. I si un dia heu de fer una entrevista i no teniu... No, explica el fun fact, sisplau. Un dia tenia una entrevista com a les 6 de la tarda. Jo vaig dir, vale, la vaig a fer a casa una amiga i després quedo. Sí, online. Total, que era ja l'hora i no tenia on fer-la, o sigui, no arribava. Dic 3 minuts, estava passant per aquí davant i dic, vale, tinc 2 opcions, o no la faig, o arribo tard i quedo malament,
o entro a la universitat, que havia entrat 2 cops a la meva vida, busco un lloc en silenci i le faig. Em vaig colar aquí, que no hi havia ningú, i em vaig ficar allà dalt, que la paret del fons es veuen uns perxeros, que dic, bueno, semblava podria ser ma casa, i allà vaig fer l'entrevista. És que l'entrevista treball. L'han agafat, així que si voleu sort, heu de venir a fer entrevistes aquí a la Universitat de Barcelona. Busqueu una aula en què a l'horari posi que no hi ha classe i allà... Vaig mirar l'horari important, que no entrés a mitja classe, o sigui, a mitja reunió, 50 Ella persones. sempre responsable. Preneu atenció. I només jo. Graciós, tant de bo estudiar aquí. En una altra vida, en una altra vida. Sobretot si estàs pel barri i tens una miqueta de gana, has de venir al Forn La Mestral, un forn de tota la vida on diuen que hi ha el millor croissant artesanal. Jo només he provat els petitons, que són els típics seus i estan tan bons. És que ara no tinc gaire gana, però l'hem de menjar sí o sí. I més les ensaïmades, nyami! Anem a menjar aquesta delícia, però és que més són boníssims. És que mireu el tamany, sisplau. Què és això? Què és això? És que és boníssim. Representa que no puc menjar pa. Ensenya'ls, ensenya'ls. Tu l'has provat? No l'has provat mai? Increïbles. Uau, que bons, Feia molt que no menjava. És que clar, no hem dit. Estem aquí al barri de Sant Antoni, que al barri de Sant Antoni és on ha viscut la Marina tota la vida. Bueno, fins a batxillerat, no? Bueno, no vivia, estudiava aquí, clar, però venia a berenar aquí, a la Mestral. Llavors són mítics aquests productes. Jo quan em vaig estudiar publicitat aquí al cantó també. Quan tenia un capritxo, venia aquí. Sí, Forn La Mestral. Les nenes han fet fira. De fet, és que hem trobat unes pulseres moníssimes. O sigui, mira-la, li queden ideals. Ah, què t'has comprat? Mira, clar, mentre tu estaves... Em giro un moment i t'has comprat... Mira, et faig un unboxing. Me la deixaré posada ara. Jo també vull. Ah, nena, és que ideal, És que... l'anell... De hecho, ya póntela. Sí, mira. És que me l'havia d'agafar. Queda boníssima. Ideal. És que ara... Mira, doncs és de la botiga Olga, d'aquí, del Mercat de Sant Antoni. I amb el Mercat de Sant Antoni de fons i ben guarnida, que totes hem sortit firades del mercat, em despedeixo d'aquest vídeo, d'aquesta sèrie de l'Eixample Esquerra, al meu barri, on visc jo, i molt feliç de viure aquí, i encantada d'ensenyar-vos els meus llocs preferits. Res, si us ha agradat el vídeo espero que li poseu m'agrada, us subscriviu al canal i sobretot si creieu que he de conèixer el vostre barri o teniu llocs que creieu que he d'ensenyar, us llegeixo als comentaris. Fins la pròxima! Adéu! Ciao! I les meves acompanyants precioses, gràcies i gràcies! T'ha encantat? M'ha encantat. Fins la pròxima. Adéu! Adéu!